tots, gràcies per venir a la nostra roda de premsa de Queremos y Podemos, Volem i Podem. Com heu vist a l'altra premsa que us hem convocat, som una candidatura catalana intercomarcal Intercercles de Catalunya que intenta agafar molta sensibilitat a nivell català, sobretot de la zona del Vallès, i que ens hem presentat a les primàries de l'Hospital de Podemos. En aquest cas, primer de tot, volem felicitar l'equip de Pablo Iglesias, de Podemos. Ha estat el clar guanyador. Estem orgullosos d'haver pogut presentar-nos a les candidatures primàries, en aquest cas en un procés participatiu amb quasi 100.000 persones que han participat. Nosaltres, a nivell global, entre tots els candidats, creiem que hem tret un bon resultat. Ara el Rafa López ens farà l'anàlisi i estem bastant contents al respecte. Volem donar les gràcies també als companys catalans que s'han presentat en Claro que Podemos, com són el Raimundo Viejo, la Gemma Galdós, la Vera Quilova, la Gemma Obassart i el Jaume Sens. Són companys que sabem que estan molt preparats, que treballen molt bé i que creiem que defensaran molt bé els interessos dels catalans dintre del procés ciutadano de Podemos. Dit això, també volem donar les gràcies al Cercle de Sant Cugat, que ha estat un dels nostres avaladors i realment ens ha donat el suport suficient per poder tirar endavant amb la candidatura. I també volem donar les gràcies als cercles de Ripollet, als cercles de Terrassa, als cercles de Rubí, al cercle de l'Hospitalet, al cercle de Mataró, al cercle de l'Ametlla, diversos dels cercles en els que tenim tant candidats com persones que ens han apoyat i ens han recolzat en aquesta candidatura. I dit tot això, passo amb el company Rafa López, que és el coordinador del cercle de Rubí, i en aquest cas ell ens farà un petit anàlisi dels resultats que hem obtingut i del projecte català, que també és un dels temes que ens toca avui. Rafa, al teu torn. Gràcies, Miquel. Bona tarda. Com ha comentat el meu company, en Miquel, ara faríem la valoració de la iniciativa del grup de treball de Queremos y Podemos. Queremos y Podemos és una iniciativa que va sorgir dintre dels cercles que hem treballat aquests últims mesos, sobretot de la banda del Vallès. Ens en vam posar en contacte i teníem ganes de treballar plegats, teníem ideals molt semblants i aleshores a l'espai on ens vam trobar llums que podem trobar per treballar plegats era aquest, és a dir, iniciar aquesta iniciativa en el que és la presentació d'una candidatura per al Consejo Ciudadano de l'Assemblea Ciutadana de Podemos. La iniciativa consta de 21 persones de diversos cercles de Catalunya, tots són cercles de Catalunya. En podem parlar de... Has comentat abans? No, els companys no els hem comentat, però els podem... Molt els cercles. Els cercles sí, els cercles els hem comentat. Sí. Es tracta d'una iniciativa totalment transversal des del punt de vista geogràfica, temàtica i de valors. Com a valoració el que podem dir és que hem sigut el primer equip català amb vots totals, al voltant de 23.000 vots hem tingut la nostra candidatura. Som el 5è equip a nivell estatal, per darrere de Claro que Podemos, que va ser el guanyador. Nosaltres estem molt contents, fem una valoració molt positiva d'aquesta iniciativa, d'aquest grup de treball, i volem anunciar que volem continuar treballant. Hem sentit molt a gust, hem pensat que hem fet molt bones propostes i el resultat ho tenim aquí. Ser 23.000 vots, no es diu tan ràpidament, i amb la modèstia dels nostres mèrits, és a dir, tampoc hem tingut una publicitat com els altres grups. Ser el primer grup de Catalunya, el primer... Això ens ha donat un retorn de continuïtat. Volem anunciar que tot això volem reproduir aquesta iniciativa en una candidatura que es dirà Volem i Podem. Com diu el nom, és la traducció de Queremos y Podemos, Volem i Podem, que és una candidatura per les persones autonòmiques. Simplement... Sobretot la candidatura, més que una candidatura en si, ara mateix el que tenim és un equip de treball. O sigui, Volem i Podem és un equip de treball català que intentarà englobar totes les especificitats que té Catalunya. Pensem que, tot i que tenim una bona acollida dintre del que en diríem l'antiga zona Vallès, Maresme, Baix Llobregat,
creiem que també volem englobar persones de la zona nord, de la zona de Lleida, de la zona del Pirineu, de la zona de Girona, de la zona de Tarragona, de la zona de Barcelona. De fet, amb la gent de Barcelona també hi estem molt en contacte. I bàsicament nosaltres el que volem és integrar i volem col·laborar amb totes aquelles persones que vulguin fer Podem d'una forma més gran. En aquest cas, presentarem el nostre projecte a nivell de borradors, presentarem el nostre treball en favor de Podem. Com ja sabeu, i altres companys ja ho han fet, dintre de Podem Catalunya hi ha moltes sensibilitats, però sobretot hi ha una sensibilitat social. Podem, a nivell de Catalunya, a nivell de com ho veiem nosaltres, entenem que ha de ser molt social. El benestar dels treballadors, el benestar a nivell d'una sanitat pública i gratuïta de qualitat, el benestar a nivell d'una educació pública i gratuïta de qualitat, i evidentment també el dret a decidir a nivell de les persones. Llavors, tot això ho treballarem amb els companys, amb una candidatura i amb un equip de treball molt obert, i un cop ho tinguem fet, també traurem unes conclusions i esperem que siguin positives i que els agradi a la ciutadania. Dit això, si voleu fer alguna pregunta, estem a la vostra disposició. Jo des del desconeixement, Digues. De cara a les autonòmiques, vosaltres us podeu presentar com a Volem i Podem. Però i el clar que Podem és la guanyadora de Pablo Iglesias. Com es decideix això? Perquè clar, ja són els coordinadors generals, no? Per dir-ho així. Correcte. Com decideixen qui es presenta a nivell de Catalunya? Quina és la veu de Podem a Catalunya? Si la vostra iniciativa, la de Carme Podemos? Nosaltres entenem que són complementàries en el sentit que tota la nostra campanya estatal i tot el treball que hem fet ha estat en guió dintre del tema estatal amb el Pablo. O sigui, no hem anat en contra d'ells, ni volem dividir, ni som una candidatura d'oposició ni molt menys. Érem una candidatura integradora a nivell estatal. A nivell català som un grup de treball ara mateix. Llavors, què vol dir? Que podem arribar a complir amb clar que podem, si és que es presenten amb aquest nom. Per tant, de moment som un equip de treball, no som una llista, no som una candidatura catalana, però sí que mantenim l'estructura de treball que hem tingut per les estatals. I la nostra il·lusió seria acabar de confluir amb els companys de clar que podem. En aquest cas, perquè hi ha diversos companys catalans, ens agradaria confluir amb ells. Sí, també no podem anunciar una candidatura de Podem... De Volem i Podem no, perquè és un equip de treball, no seria una candidatura, no és una llista oficial. Perquè precisament, com que estem treballant amb molts equips de treball, estem treballant a Tarragona, amb Lleida, amb Girona, amb Granollers. De fet, dintre de poc, probablement al Vallès Oriental fem una trobada d'intercercles amb unes conferències, etc. Llavors, què passa? Com que és un grup obert, no podem dir la llista és aquesta, no estaríem en aquest sentit encara, ni molt menys. Estem en una fase de treball. Igual que hi ha el clar que Podem, deu haver-hi molts més, no? Sí, correcte. A Catalunya ara mateix s'han presentat 3 candidatures a nivell estatal. El Cercle Viladecans, Podemos Unidos, que és una candidatura bàsicament de Barcelona i la zona interurbana de Barcelona, i la nostra. I després s'han presentat els 5 companys que hem comentat dins de la candidatura de Pablo Iglesias. Aquestes són les persones catalanes que com a grup o com a llista ens hem presentat a les primàries. Per tant, iniciareu converses amb aquests 3 grups que ja es van presentar a les estatals? Nosaltres estem oberts a treballar amb tothom. Nosaltres en principi ens centrem en la nostra feina, nosaltres treballem en el nostre projecte i ara mateix simplement és treballar en el nostre projecte i les nostres iniciatives que podem. Ara mateix ens volem centrar en el nostre. No sé si partiu amb una idea concreta de si voleu que Podem es presenti en una candidatura en solitari en unes autonòmiques o penseu buscar acords o intentar treballar amb altres partits, no sé, Iniciativa, la CUP... Encara és molt aviat per donar una manifestació. Nosaltres, tornem a repetir, som uns companys que ens hem conegut dintre dels cercles aquests últims mesos, sobretot del que és la franja de la zona metropolitana de Barcelona. Cadascú havia treballat en el seu cercle, aleshores ens trobàvem en alguna reunió, ens trobàvem bé, compartíem idees i vam dir comencem a treballar plegats, a veure, hem fet aquesta iniciativa i s'hem trobat que hem tingut un èxit, és a dir, com diu, treballem bé, estem a gust, anem una miqueta a continuar treballant amb nosaltres mateixos. Ara mateix no es plantegem ni parlar amb ningú, ni candidatures, simplement continuar treballant com fes fixat. De fet, jo crec que aquest tema que parles de conferència amb altres candidatures, fins que no hi hagi la llista oficial, el Consell Ciutadà Oficial de Catalunya, amb el secretari oficial, crec que és molt aviat en aquest sentit, perquè entenem que és una cosa que l'ha de liderar la persona que lideri la candidatura de Podem a Catalunya. Llavors nosaltres
de moment sí que volem participar d'aquest procés amb tots els companys. I una cosa que tenim molt bona és que a Podem és un moviment social, és un moviment polític molt obert, on tothom pot expressar-se i on les assemblees són sobiranes. Llavors, el que acabi decidint l'Assemblea de Catalunya i el Consell Ciutadà de Catalunya serà el que Una dubte que no tinc molt clar, sé que en els pròxims mesos, no sé si al gener o al febrer, s'ha de decidir l'estructura interna a Catalunya, el secretari general i el Consell Ciutadà, crec que es deia així, no? No sé si aspireu a liderar aquest Consell Ciutadà o us presenteu també com una candidatura per encapçalar aquest Consell Ciutadà. Com es decideix això? Vull dir, saps?